120 startups participen en la primera edició del FESTAP, el Festival de les Startups de Barcelona, que acaba dissabte amb un balanç inicial molt positiu. Ens ha explotat a les mans d'una forma espectacular i superagraïts a tota la comunitat de Barcelona per ser així. Hem tingut més de 120 empreses, més de 45 events, més de 21 localitzacions diferents a Barcelona durant una setmana de 6 dies, que ha sigut espectacular. L'objectiu ha estat connectar els emprenedors de la ciutat perquè donin a conèixer projectes i puguin trobar inversors. En 4 hores, los startups como se dice, encuentran, encuentran con los inversores y otras personas en la comunidad. Es muy importante y muy bien también para nosotros de conocer a nuevos partners aquí, nuevos clientes, a gente que también están interesados a aprender más o compartir sus propias experiencias. El FESTAP evidencia que la capital catalana es pol d'innovació en el món de l'empresa. Creo que Barcelona es una ciudad posicionada ahora mismo como una de las 6-7 ciudades importantes en el movimiento de startups y emprendedores en Europa. Realmente, bueno, tener pues 10 de las 100 principales compañías europeas de internet en Barcelona pues es un reto muy bonito. Davant l'èxit assolit, els organitzadors treballen per consolidar el festival com a plataforma de referència de les startups a la ciutat.